Valencians i valencianes, vull dirigir-me a tots vosaltres perquè necessite de la vostra ajuda davant l'emergència sanitària en la que ens trobem. Al llarg de la història, els valencians hem superat altres moments difícils, crisis, guerres o desastres naturals. En aquests moments, l'esforç de la societat, de cada una de les persones del nostre poble, va ser la clau per eixir endavant. Ara, front a la pandèmia del coronavirus i en l'actual estat d'alarma que ha decretat el govern d'Espanya, hem de recobrar l'esperit d'aquelles ocasions històriques. En la nostra memòria col·lectiva brilla la riuada de solidaritat de tota la gent que llevava fang i ajudava als demés quan el riu Túria es va desbordar, o quan la pantanà de Tous, o ara en la Dana de la Vega Baja. Eixa és la millor bandera dels valencians. En aquest moment faig una crida al poble valencià, una crida a la responsabilitat, a la prevenció i a la solidaritat. És fonamental que tots i totes contribuïm per tal d'ajudar i protegir els nostres familiars, els nostres amics, els nostres veïns. Llevant-los les mans, preservem la salut dels altres. Evitant desplaçaments, frenem el contagi. Reduint els contactes directes, aminorem la infecció. Alliberant la sanitat quan no sigui indispensable, afavorim que els casos més urgents puguen ser atesos per uns professionals que estan deixant-se la pell per la nostra salut i que s'estan convertint, són els nostres herois. Comprant els aliments i productes necessaris, i no més dels necessaris, facilitem la vida a la resta de la gent. I seguint les instruccions de les autoritats sanitàries, ajudem a evitar la destrucció de treball i el tancament d'empreses. En aquests moments, la disciplina social és bàsica. Tots i totes hem de ser disciplinats. Ningú pot ser irresponsable. Insistisc, no són dies fàcils, ni per a la ciutadania ni per als governants. Avui hem mantingut una conferència de presidents i presidentes autonòmiques i hem coincidit en la necessitat d'anar tots junts, tots a una, per superar aquesta crisi, perquè els dic, la superarem. Compartisc amb vosaltres la tristesa per les persones que han mort, tres entre nosaltres ja, o estan malaltes a la Comunitat Valenciana, a la resta d'Espanya i al món. I sent amb vosaltres la preocupació, especialment pels nostres majors i per les persones més vulnerables. A tots ells els envie l'estima i els dic que no van estar soles. Però estic segur que vosaltres compartireu amb mi la responsabilitat, l'esforç i el sacrifici que hem demostrat en totes les grans ocasions. Valenciana, valencià, el teu poble et necessita. La Generalitat Valenciana et necessita. Tu eres necessari per a superar aquesta crisi quan abans millor. Tu eres imprescindible per a superar-la amb els menors danys per a la salut, que és allò més important, i també per al treball i per a l'economia de tota la societat. Tens ara una missió. En tu confie. Confia tu en les autoritats sanitàries i en la ciència. És el moment de fer pels altres allò que voldries que feren els altres per tu. Junts, tots units, com una gran família que no deixa mai ningú darrere, eixirem endavant. Esforç, responsabilitat i confiança. Moltes gràcies, valencians.